Bueno, jo soc faller des de que nasquí, pràcticament, pues, per l'any 69. Pues, passé a la comissió major en l'any pues, aproximadament, a veure, 84, va ser un any vocal i des d'entonces soc directiu. A començar sent vicesecretari, que era Sancho el president, era Gaspar el president encara, i a l'any següent, que Sancho passà a ser president, pues va ser secretari en 16 anys, que eren els únics càrrecs que poden ser menors d'edat, són secretari, vicesecretari i vicecontador. I va ser secretari sent Sancho president, fins que me'n vaig anar a la mili, i entonces va ser ma germana i la que és la meva dona ara, pues secretària i vicesecretària, i jo les ajudava, perquè estava fent la mili, i després quan torni vaig a començar l'època ja de José, i va ser vicepresident fins ara. Tant en José com en Javi Jiménez quan ho agarrà de president i després se travega en José fins ara. Això solament he sigut un any vocal des que estic en majors. Home, els actes també han canviat molt per el pensament de la gent. En aquella època se feien coses que ara no se fan, també per la diversió. En aquella època, lo típic, se feien molts de xocs en el casal i també se feien despertades i tal, que ara cada vegada ha anat a menys, i coses que van canviant, però és normal, la gent també canvia i la joventut ara no és la mateix que era quan érem nosaltres joves, però bueno, això és normal. Home, la falla, evidentment, jo porto pràcticament 50 anys, l'he conegut de tot, però ha anat a millor, evidentment, perquè entonces feien coses, tampoc se donava molta importància a millorar els monuments i tal, i d'una època per acá sí, però bueno, evidentment també depèn de l'economia que ha tingut la falla a lo llarg dels anys i de la gent que està treballant. Claro, ha variat prou. Teniu en compte que en aquella època la gent feia lo justetet, feia la presentació i plantar la falla i poc més. Després han anat tot evolucionant i s'ha millorat. La falla també s'han preocupat d'apostar per el monument, igual que per les llums i carrer d'adornats i tal. Jo crec que ha anat a millor, la prova la tenim que els resultats que han tingut, els premis i el censo que són molta gent gràcies a això també. Bueno, com us he dit antes, un dels actes que ha desaparegut pràcticament són les despertades, les mascletades. També, però jo crec que també les mascletades sobretot per temes de seguretat. Sabem tots com està el tema, que t'exigeixen moltes coses, moltes mesures de seguretat que són impossibles de complir i evidentment això, unit a que també el pressupost cada vegada està més ajustat, jo crec que la falla va decidir anar prescindint de les mascletades. Ara se fan unes cremades que entonces no se feien en un poc de castells i tal, però evidentment són actes que ara no se fan i que tenim bons records perquè així n'hi havia prou costum, sobretot en els anys 70 i 80 per les mascletats. El que recordareu molts, jo era un crio, però que trencàvem quasi tots els patis de la Malvarrosa, cristals, i tot eren problemes en els veïns que ens feien pagar després hasta xapats dels quartos de bany. Però bueno, se perd, van canviant les coses. Això va un poc unit a lo que pensé, lo que vos dia antes. La gent canvia les costums, antes tampoc n'hi havia en falles música i tal, o no n'hi havia, s'estava en el casal, s'anava la gent pronta a dormir, entonces se vestia més gent, però bueno, jo crec que s'ha vist prou gent, comparat amb altres falles, som una falla que jo veig que s'ha vist prou gent. Evidentment, se nota que la festa, la gent jove s'allarga i després costa alçar-se per el matí, però bueno, jo crec que s'ha vist prou gent comparat a altres comissions i arreglo el censo, també fa molt la fallera major, que de cada any maneja més gent o més amics i se vestixen. Això és llei de vida i sempre passarà i hi haurà moments que se vestiran més i altres moments que menys. També
me'n recorde molt dels monuments que han plantat, no? Bueno, pues antes se plantaven unes falles arreglo a l'economia que teníem i a poc pues, anàrem superant. Quan entrà José com a president, pues, vàrem apostar un poc més pues, tot l'equip que el rodejàvem, que continuem la majoria en ell, vàrem apostar més per el monument i bueno, pues, allí tenim les falles de Puig i bueno, que van ser importants, com la del 50 aniversari, i bueno, de bon record per a mi, perquè també va ser la meva dona, la fallera major, entonces pues doblement agraït, no? I una de les falles segurament més boniques que han tingut sempre. També ha de recordar-me molt de la falla que caigué, de Paco López, que va ser fallera majoràlida i que evidentment pues, de trist record, perquè estàvem tots allí i és un moment difícil. Però bueno, són situacions que le varen passar com poguérem i vàrem superar això i bueno, continuarem. I bueno, pues, també el record com anàvem a per les falles entonces en cotxes particulars, les de Puig de primera i tal. Anàvem en cotxes particulars, en el remolque tal, i se buscaven la vida para que li costara el menys diners possible a la falla. I bueno, pues ara ja després passarem a recorde, sobretot quan anàrem a contratar la primera falla d'especial l'any 2001, en Paco Mesado, anàrem, pues mira, Quique Candela i jo, el dia 20 de març, plovent, anem a veure aquest artista i anem a contratar-lo per fer una falla especial, i així va ser. I bueno, sabeu que hem estat molts anys en especial, i aquest any tornem, per ser l'any que és, esperem aportar-se molts premis. Però bueno, record de les falles, pues igual també que tenim records també dels allumenats que han fet i bueno, que ens ha costat quan venen els camions d'Itàlia de Máximo i tal, que ens tocava descarregar a mà i tot, pues són les cabalgates del ninot que varen fer, que se feien tot artesanal i bueno, que participarem diversos anys també, que bueno, pues tot això va fer grup i va fer que la gent pues, estaguera a la falla, molta gent jove. D'aquesta època, teniu en compte que de l'època dels majors fins a la nostra edat n'hi ha molt poca gent. Després de la nostra edat a cavalls, pues, pràcticament n'hi ha molts grups d'edat i ja n'hi ha una continuïtat que jo crec que és la feina més important que varen fer en els anys des de Sancho i José Pacasí. Crear aquesta base de gent que ja no s'ha borrat i que continuen, i els fills continuen, i són fallers. També una anècdota que sí que, bueno, se rigueren molt, va ser pel 50 aniversari, varen concretar per fer un concert de la falla, l'himno de la falla, que el varen fer per l'època, l'himno fet expressament pel 50 aniversari. Entonces anàrem a buscar les 3 bandes de música que més havien tocat així. Una era la de Benifaió, l'altra la del Casinet, bueno, la Unió Musical de Pescadores, i l'altra era la de Caudete. Pues què varen fer? Com tampoc teníem, la de Caudete era la més antiga, no sabíem res d'ells, la gent major tampoc se recordava molt, contactarem en la banda o la Unió Musical de Caudete, però anàrem a Caudete de las Fuentes, al costat d'Utiel, i la banda realment era Caudete d'Albacete. Entonces, quan arribarem allí, no, si nosaltres no som, però que si voleu aneu i tal. Bueno, entonces va ser una risa i al final, bueno, contactarem en Albacete, vingueren així, i bueno, són èpoques pues, que, com sabeu, els més antics, els músics en aquella època, inclús de Benifaió i tal, se tenien que quedar a dormir així i se quedaven en el casal, o en cases particulars o en el col·legi d'astilleros també, en matalars en terra i tal, perquè entonces, claro, passa a carrer, per la vespre coses, per la nit pues, venien a la falla i al dia, al l'endemà, pues, per el matí tenien que estar en
en la despertar, que entonces anava a la banda de música a la despertar. Entonces, esa anècdota sempre la recordarem per això, que se vàrem equivocar, però bueno, al final són coses que se te queden en el record per sempre, claro. Y con no, pues a acordarse también del casal, que lo mejor pues de Chen Machor, como el tío Canela, tío Cacagüero, que venien hacia les juntes. Tío Canela, per exemple, feia una llista, perquè així no n'hi havia cafetera en el bar. Entonces s'anaven al bar del costat de la travessia i demanaven el cafè que li demanaven. Ell feia la llista, se n'anava i ja no tornava, se n'anava a dormir. I la junta, pues, hòstia, on està el tío Canela i tal. Entonces són coses que nosaltres teníem pues, 15 o 16 anys i se te queden grabades ahí en la... Digo, joder, qué fenómeno és esta gent, i te divertíem molt, la veritat. La gent major, pues claro, ja, pues, joder, lo que hemos dit antes, molts han faltat i tal, pues bueno. Però bueno, són records que bons. Bueno, també, pues, com vos he dit, les persones majors que ja no estan, com Pepe la Huerta, com el Rei, com el Churro, i bueno, pues, són coses que t'ensenyen molt, sobretot la Huerta, pues, quan anava a fer el llibret, també Manolo Patilla, anàvem per tirar masclets, Manolo Patilla, que era un perí tirant masclets també per ahí. Pues bueno, mon pare ja sabeu, en el casal, portant la senyera, el Rei, també la loteria, van ser vicepresidents antes que nosaltres, molts anys, i claro, pues, t'ensenyen, pues, sobretot les virtuts que tenim que tindre, no? I d'ahí, pues, l'essència nostra té que ser això. Aprenguérem d'ell el bo de les persones i tratar als altres igual que trataren ells i treballar per la falla com ho van fer ells, perquè evidentment això, el que està i fa, treballem per la falla, ho fem sense esperar que ningú mos diga res ni mos agraïsca res. Simplement treballem perquè mos agradi, per treure avant una festa que, bueno, pues, sabeu que és la millor festa del món. Pues, bueno, evidentment, no sé, és fallero. Uno naix fallero i és fallero de per vida, vamos. Jo tinc aquest pensament. No seria faller d'una altra falla, seria sempre faller de la Malvarrosa, i si alguna vegada la falla pues, acaba, tal, pues no seria segur, vamos, no seria faller de ninguna falla. Pues perquè se porta la sang i això va de pares a fills i de família. Bueno, com sabeu, la falla... Bueno, jo considero que és una gran família i així no ho veig des de dins, no? La majoria dels que estem així, pues, al final han tingut relacions, se casen uns en altres i quasi tots són família. I jo crec que l'èxit nostre un poc és això, perquè si no n'hi ha grans discussions, la gent no... Després s'esperaria 3 falles que sempre tenen grupos, bandos, tal, no sé què. Nosaltres jo crec que se portem prou bé tots, som una falla familiar i jo crec que pues, això és el sentir que ens fa estar i continuar com estem fa tants anys. I el que sí que me venen al cap pues, són moltes anècdotes i coses que han passat que, bueno, pues n'hi ha molts records, pues, com us deia, de les mascletades, quan trencàvem els patis i tal, també una vegada que se tombava una bateria de tros d'avís d'estos, de descàrrega que tingué, bueno, pues, que estàvem allí, la tingueren que ficar de peu, que si no haver anat tot al bar Gastón, que era per on se tirava antes la mascletà, i, bueno, anècdotes d'este de mascletades, de les despertades, que anàvem, que tiràvem els masclets dins de gots de xocolata i, bueno, tacàvem als músics i fem barbaritats dins de lo que se podia fer entonces. I, bueno, també molts records dels carrers d'adornats, quan en l'inglès, com ja sabeu que ell pintava els carrers i adornàvem, anàvem a per arbres o a per tal, i anàvem al riu.
I moltes vegades veníem de matinar carregats en trastos per arreglar el carrer. I, bueno, pues, anècdotes d'estes, pues, també quan teníem 14 o 15 anys que començàvem a vindre a les juntes directives, que entonces pues, no mos deixaven entrar, no era tan fàcil. Una època que els majors pues, tenien un poc les juntes així un poc aïllades perquè no entrara la gent i tal, però me recordo, bueno, anècdotes en les juntes pues, d'alçar-se uno la caïra per pegar-li a un altre. Això ho hem viscut en 14 o 15 anys, imagineu-se com se quedàvem nosaltres, que érem uns xiquets, pues, coses, discussions i tal, lo típic. Però, bueno, aquesta gent, la veritat que jo crec que m'ha après molt d'ells. La veritat que pues, em falta molt. És difícil ara recordar-se d'ells, però bueno, la vida passa i tots continuen, però evidentment pues, me ve al cap pues, molta gent, no? Quan estàvem ficant banderes eren majors, o me'n recordo, per exemple, quan plantàvem la falla al tombe i anàvem a prendre ninots a la papelera i portàvem a mà i després alçàvem la falla pues, a mà en una corda. Me'n recordo els petardos, les bombetes que les teníem així dins del casal, ahí dalt de la porta d'entrar o dalt del vàter, i entonces, pues mira, no n'hi havia ninguna medida de seguretat, no?, que diuen. Estaven les bombetes així, després també les teníem en casa al Flare, allí al costat de Montío, el germà de m'abuelo, i anàvem allà per elles. Bueno, són anècdotes que te vas recordant, i sobretot de la gent major, de que estàvem de casaleros i tal, pues bueno, te fem bromes i tal, i bueno, és una època que ha après molt i que després, evidentment, pues, intentes traslladar això a la gent jove que ve darrere, no? Perquè, jo què sé, ojalà d'ací 25 anys pues, celebrarem el 100 aniversari i hi haurà gent que estarà pues, fent el que estem fent ara nosaltres, simplement. Entonces, a recordar-se pues, quan l'època èpoques difícils, quan era va ser Sancho president, pues, tingueren que, jo era jovenet, però tingueren que traure econòmicament la falla avant, i això costa molt. I després ja pues, en José, pues, en una època millor, la gent jove també se ficarem i teníem més iniciatives, la gent major mos diuen que estàvem un poc locos, no? Però bueno, comptàvem en ells, ens emportàvem a contratar tot i tal, i ahí vam fer un bon equip, i jo crec que és el que mos queda i que és el que la realitat ara mos porta on estem, que gràcies a tota aquesta gent pues, estem on estem. Entonces, home, realment des d'ací dir-vos que la falla pues, que continue sempre i que, pues, bueno, igual que estem nosaltres, pues, nostres fills i els que vinguen darrere, pues, que continuen un poc la llavor que fem nosaltres i seguirem estant allà, perquè som una família tots i jo crec que el millor que pot passar és que no n'hi hagi discussions i, bueno, celebrar este 75 aniversari com toca, com puguem, després de lo que estem passant i res més, jo crec que tot continuarà bé i així estarem molts anys. Pues, per mi, felicitar-vos a tots i que passeu un bon aniversari i unes bones festes.